Jo crec que és una de les persones més alegres que conec. És una persona molt pacient, és una persona molt optimista. Que siguen molt feliços, molt feliços. I cal dir que avui no és un dia més, no és un dia qualsevol. Les paraules més boniques del món no apleguen a expressar la felicitat que avui estem vivint. Perquè si tu ets feliç de fer, jo també ho soc. I avui no puc ser-ho més. Sols li demana a la vida temps i salut per poder seguir junts i veure créixer el nostre fill. Gràcies, Adri, per tot i gràcies a tots. Que la felicitat de Willy dure sempre. Que s'ho passi avui superbé i que disfrute molt. Que no parem de viure experiències juntes durant el que mos queda de vida.